Consumidor, consumidora, coneixes els teus drets? Fer compres físiques o en línia pot esdevenir frustrant quan les coses no van com caldria. Per això, és important que sigues conscient dels teus drets i com fer-los valdre. A la Comunitat Valenciana, les oficines municipals d'informació al consumidor podran donar-te informació i guia en cas de problemàtica o dubte, així com oferir formació en matèria de consum. Les OMIC també podran rebre els fulls de reclamació que omplis en cas de disputa amb un comerç. Tot establiment està legalment obligat a tenir-ne i a proporcionar-la davant la petició del consumidor. Els fulls de reclamació serveixen per a mostrar desacord amb un bé o servei contractat i sol·licitar la mediació per part dels organismes competents. Un full de reclamació compta d'un paper en blanc superposat a 3 papers de còpia. L'original caldrà proporcionar-lo a l'administració, mentre que les còpies seran una per a la persona que reclama i les 2 restants per l'establiment. Els comerços en línia no caldrà que disposen de fulls de reclamació, tot i que sí farà falta que indiquen el procediment de resolució de reclamacions i un correu electrònic. També hauran de proporcionar un enllaç a la plataforma de resolució de disputes online. Cal recordar que per al consum en línia es disposarà dels mateixos drets que en els comerços físics. A més, es comptarà amb el dret de desistiment de compra de fins a 14 dies naturals des de la recepció del producte.